Sortir a córrer a l'aire lliure és ara mateix una activitat prohibida, també per als esportistes, però alguns tenen més sort. És el cas d'Àngels Llobera, que sense sortir de casa seva intenta mantenir el seu estat de forma. La corredora d'ultradistància, que viu fora vila, fa voltes a un perímetre de 150 metres, sempre dins dels llindars de la seva propietat. La Pollencina, que ha penjat aquest vídeo a les xarxes socials, diu que, com tothom, fa el que pot, ja ho veus. Així mateix se sent una privilegiada. Tampoc no descuida els exercicis complementaris. Són necessaris també per no perdre la forma física. Per veure que hi ha països com Itàlia, França, Bèlgica, que als esportistes se'ls té permès sortir a practicar activitat física individual a l'aire lliure, però aquí no. Ara mateix no hem d'estar pensant ni en dorsals, ni en competicions, ni en plànim d'entreno. Simplement anàvem cada dia intentant salvar un poc la papeleta i entrenant els recursos que tenim.